Amor romàntic a Netflix, amor entre classes, Sky Showtime i amors retrobats a la vida real. Molt amor, avui, en definitiva, en el repàs setmanal que fem amb l'Alejandra Palés i l'Elisenda Forés. Soc la Carla Torró i avui a l'Ara, molta sèrie i poc sabó. Divendres de... Amor, amor, amor. Alejandra Palés, Elisenda Forés, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Estem així, romàntiques, amoroses. Sí, sembla que ens haguem conxorxat, però no ha sigut així, De sortir espontani. Però tu has dit, és que hi ha una sèrie que tothom està veient. Sí. Bé, tothom, sèrie... jo no, però he de dir que molta gent sí. Però molta gent està veient, si hem de fer cas als rànquings de Netflix, que és Siempre el mismo día. Que és, no és comèdia romàntica, jo diria més aviat és melodrama romàntic, mm-hmm. I de fet és una adaptació d'una novel·la del David Nichols, que ja va tenir una adaptació a la pantalla, en forma de pel·lícula, amb l'Anne Hathaway. Llavors, si veu ara la pel·lícula, ja sabeu... Ah, ja sé quina és. Per on anem? Ah, ja sé quina és, crec. Mm, sí. És melodrama, melodrama. És melodrama, perquè és una història d'amor al llarg dels anys, durant 20 anys, un noi i una noia que es coneixen al dia de la graduació universitària. Ai, mira, que bonic, ja me'n recordo quina és. I llavors, a la sèrie el que han fet és cada capítol és un any d'aquesta relació en el mateix dia en el que es van conèixer. Ja sé quina és. Vaig veure la pel·lícula. Mira, com ens agraden els melodrames. Veiem una miqueta de tràiler. It's one of the great cosmic mysteries. How is that someone can go from being a total stranger to being the most important person in your life? What do you want to be when you're 40? Am I allowed to say rich? What about you? I want to do something that actually makes a difference. Change the world, you mean? Maybe just my own tiny corner of it. De la joventut, vull canviar el món, jo vull ser ric. I una pregunta que és interessant en aquest inici de tràiler, no? Que curiosa aquesta cosa còsmica de que algú que és un complet desconegut... Clar, perquè tu en el primer capítol veus com es coneixen, no? I a partir d'aquí, com realment acaben sent dues persones molt importants l'una per l'altra, tot i que la seva relació potser és més platònica que terrenal, d'alguna manera, no? I, però jo, això sí, Kleenex, sobretot pel drama final. I a mi, de moment, que estic més o menys per la meitat, m'està agradant. Crec que el càsting està bé en el sentit que la pel·lícula, tu tenies l'Anne Hathaway fent el paper d'una noia de classe treballadora i no t'ho acabaves de creure. Vull perquè dir, hi ha persones que només amb no... el seu posat... O sigui, clar, amb aquest posat com una mica aristocràtic, no t'ho creus. En canvi, l'Ambika, l'actriu que fa el personatge a la sèrie, sí que la veig més en el paper. Una cosa que sí que em flipa, però, és que hagis de començar tenint, no? 20... O sigui, com ho fan amb els actors? Perquè els final... canvien una mica el vestuari, el pentinat... Hi ha una mica de cabell gris, arrugues... Tampoc són tants anys, i són uns anys com molt de posta, no? 20 i pico als 40. Llavors, amb el peninat i la roba poden anar fent, de més i de menys. Bueno, Siempre el mismo día a Netflix, que ho està petant, perquè veig que molta gent està veient. Capítols de... Estem parlant 30... Mitja hora. Ah, perfecte. Mitja hora, 20 minuts, sí, en aquest sentit està bé. I que recomanem molt. I la segona que jo deia, Amor, amor, perquè és que també... Va, a mi aquesta m'està encantant. Sé que és difícil perquè és una sèrie de Sky Showtime, que és una plataforma petiteta. No, és que més que petiteta podem parlar. Quan m'has dit que recomanaves una sèrie de Sky Showtime, he pensat, a banda d'Alejandra Palés, qui més té Sky Showtime a Catalunya? Si no teniu Sky Showtime, hi podeu accedir a través de Movistar, que em sembla que amb un suplement es pot accedir a Sky Showtime. I tenen algunes cosetes que estan bé, i una d'elles és The Lovers, que és comèdia romàntica anglesa, capítols de mitja hora, 6 capítols, i és la relació entre un periodista polític d'Anglaterra, de Londres, que viatja fins a Belfast i allà coneix una treballadora d'un súper que està bastant desencantada de la vida, que té un humor bastant dur i que li fa baixar bastant, el fa baixar de peus a terra, toca de peus a terra una mica perquè ell és un egocèntric. Com a qualsevol bon periodista. I tenen una connexió tan forta el primer cop que es coneixen que ella li acaba proposant podem tenir un afer perquè ell té parella. I a més, la seva parella és bastant simpàtica. Ah, ens cau bé també la parella. Això sí que em sap greu, veus? Perquè sempre és més fàcil odiar si algú t'està fent això. No sembla mala persona, en un principi. No, és que la vida no és de ser mala persona. Però jo crec que li agradarà a la gent que li va agradar Derry Girls, per exemple. L'humor de Derry Girls, que és aquesta comèdia que està a Netflix, que és un grup de noies dels anys 80. Sí, també irlandeses. Irlandesa. Té una mica aquest to també perquè el creador era guionista de Derry Girls. A veure quina pinta té això. I'll keep this brief, Jenny. Keep all brief.
messed up the swearing, the lateness, the stealing. I don't swear. You swore at Jason. He provoked me. Why, what'd he say? Good morning. What does he think he is, a fucking Disney princess? Aquesta persona que estem veient no és el, no és l'home en qüestió. Ah, no és aquest. Surt ara. Ja m'imaginava jo. Sí. Are you famous? Probably not. Clar, ella és una noia bastant d'insultar i de dir coses així a la cara. I és amor entre classes, eh? Clarament, sí, clar, sí, evidentment sí, perquè ella és una noia treballadora que treballa en un súper i ell viu bastant bé, diguem-ne. Sky Showtime, bueno, en fi, sempre a través de Movistar es pot trobar una manera de veure la plataforma. Sí. A més, Alejandra sempre diu que hi ha coses que valen molt la pena i aquesta realment el trailer té molt bona pinta. Sí, hi ha unes quantes cosetes que no estan gens malament. A veure, i Elisenda, anem a un tema. Anem, som-hi. Que jo deia, té també una part d'amor. Parlem una miqueta d'amor. Exacte, bueno, és que, a veure, jo l'altre... O sigui, avui has dit, diu, és que sembla que tot es porti a portar d'això. Doncs normal, jo penso que no som els únics que ens hem vist immersos en... amb aquesta temàtica. Vas amb una pastisseria i bombons de cors. Vas amb una botiga i roba tota dedicada a Sant Valentí. I sobretot, qui ho ha tingut això molt en compte, aquesta setmana ha sigut Jennifer López. Jennifer López, que ha llançat, entre d'altres cosetes, això. No sé si veieu els cartells que hi ha al darrere, on es llegeix... This is me now, oi, Elisenda? Exacte, this is me now, perquè bueno, això és una segona part, gairebé de 20 anys després d'un primer disc que va treure, que era this is me now, i ara ha fet this is me then, i ara ha fet el this is me now. Ella ha coincidit, a més, ha tret, o sigui, això què és? És com un no, perquè ha tret single, ha tret documental, jo ja m'he perdut, perquè ha tret tot, totes coses. Tot, ho ha tret tot, ella ha anat a per totes, com sempre va. Sí, el més important és que avui a Amazon estrena com la versió audiovisual d'aquest disc, sí? Que és una espècie d'oda, epopeia, romàntica, barreja de molts gèneres, o sigui, és una anada d'olla, només amb el tràiler... És que m'has una cara de voler dir, no, tinc moltes coses, sí, a dir sobre aquest tema. M'encanta, o sigui, és el tema que més m'apassiona ara mateix. Bueno, no sabem molt bé com serà, perquè encara ho hem de veure avui, sí. Però sí que ha dit això, que és com una oda romàntica i és un rapat de la seva vida sentimental. Però llavors és, o sigui, perquè ella ha tret com un single i un CD, sí, no? Sí, a veure, és una mica un embolic. Vull dir, són tres parts, diguéssim, tres llançaments. Avui el que surt és l'àlbum, que és Val. El This Is Me Now. Val. I després també treu aquest, el que estàvem parlant, del videoclip musical. Però a veure, és un videoclip musical, però no són els típics de... 2-3 minuts, vull dir, és un videoclip musical d'una hora, és gairebé... Però no és un documental? No, és una pel·lícula. És una pel·lícula. Llavors hi ha l'altre, el tercer llançament, que és un documental que sortirà d'aquí dues setmanes. Però llavors, a la cosa que està d'una hora, que és una cançó... O sigui, no és una cançó... No, són totes les cançons del disc. Ja, llavors, què és com una història? O sigui, és com tot de videoclips enllaçats? És que no podem ni definir, eh? És el que no sabem, és com el multivers de Jennifer López. M'encanta la definició. Absolutament, vull dir, ha sigut una aposta... Bueno, ella es veu que ho veia molt clar, però és que el tema és que gairebé era l'única que ho veia molt clar, no? Perquè quan va començar, va dir que tenia aquesta idea, va començar la idea el 2022, i ho veiem ara el 2024, vull dir que porta temps gestant-se, era una cosa que tenia molta il·lusió per fer, i que el mànager no ho veia clar, el productor tampoc ho veia clar, i és que inclús el Ben Affleck, que també tampoc ho veia clar. Però al final crec que li va donar suport, no? Que li va dir, no, ho has de fer, no sé què. Però llavors, bueno. Això és com una espècie, és un macro videoclip. Sí. Macro videoclip de tot, macro. Molt macro. Uh-huh. Que ella l'ha presentat, perquè el videoclip repassa, dèieu, la seva... O sigui, repassa la història, va de la història d'amor, de què va el videoclip? És que és una... Jo, bueno, clar, no tenim moltes pistes. El que hem entès és una mica... és com un repàs de la seva vida sentimental i també amb un to d'humor, no? Perquè sempre se li ha criticat o se l'ha assenyalat perquè ella s'ha quedat quatre vegades i com una dona que està sempre constantment buscant l'amor i trobant el gran amor i així. I és una mica un repàs d'això, de com ella ha viscut la seva vida amorosa i com ara està en un moment molt més sa. Perquè una cosa, el disc aquest, o sigui, en realitat el disc de 2002, que era el This Is Me Then i el This Is Me Now, o sigui, el de 2002 era dedicat ja a Ben Affleck. O sigui, clar, aquesta és la gràcia, vull dir, és com
un before after de veure què ha passat, quina evolució i canvis, creixement personal, teòricament, a les cares de l'Alejandra ja feien dubtar de que realment hi hagués un creixement gaire clar. Això només el concepte de creixement personal, si us plau, sí. Abolim-lo, però en tot cas. Llavors, podem fer un repàs de la seva sí. relació amb Ben Affleck? Home, déu-n'hi-do, la relació amb Ben Affleck. Ells quan comencen? Es van conèixer rodant la pel·lícula... Exacte, i llavors... Això era els vols de 2002, després el 2003 es comprometen, però aquest compromís no s'acaba de dur a terme perquè, bueno, un temps després, el 2004, surt que es veien molt forçats pel tema de les càmeres, sí. Hi havia una pressió mediàtica molt gran, i surt un comunicat el 2004 dient que la parella ha trencat. I bé, llavors tots dos comencen a fer vides en paral·lel, vull dir... Ella es casa amb la... Com es deia aquella? Amb la Jennifer Garner. Ah, exacte. I bé, vull dir, ella es casa entremig... Amb Marc Anthony. Amb Marc Anthony, per exemple, amb qui té tres fills. I... No, Jennifer López té dos fills. Té dos fills. I Ben Affleck té tres, Jennifer Garner. Clar, vull dir, aquí hi ha casaments entremig, Ben Affleck també va fent la seva vida i... Temps després, se sap que durant tot aquest temps mai van perdre el contacte. Però el cas és que el 2022 es retroben i bueno, es comprometen, es casen. Aquesta vegada sí. Ara sí que es casen. I bé, hi ha... Tremenda boda, també, per altra banda. Perquè com va ser la boda? Jo no me'n recordo ja d'això. Va ser bastant... Recordo que ella tenia tres vestits. Ah, sí. Va transcendir un vídeo d'ella cantant una cançó a Ben Affleck, que és el single... d'aquest disc i fantasia. És que m'encanta. He de dir que no em sembla saludable que estiguessin tot el temps mantenint el contacte. Vull dir, si clar, tampoc sabem quin contacte sí. tenien. I fins a quin punt això que es va dir després era per reforçar aquesta narrativa yeah. de parella ideal. Però ens agrada que hagin tornat o no? Et veig en contra d'aquesta relació. No, al revés. Clar. Soc superdefensora d'aquesta relació. És que a mi m'agrada aquest retrobament. És que em fascinen. També crec que si el que els va separar el 2002 va ser la pressió mediàtica, no acabo d'entendre aquesta sobreexposició que fan de la seva relació, que crec totalment que és més per part d'ella que per part d'ell, perquè ell sempre té aquesta cara de peix bullit de, bueno, el que tu vulguis, i no entenc que si us veu separar per la pressió mediàtica, que era molt forta, també eren molt més joves, vull dir, ara ja tenen una edat, tenen les famílies fetes i tal, i ella està en una altra posició. Jo crec que en el 2002 ella era una actriu cantant més o menys coneguda, que sí que començava, no? Va fer Jenny from the Block i així, ho va començar a petar, però sempre hi havia un discurs una mica racista. Sí, a mi crec que molt menys tinguda com a artista, clarament. Clar, bueno, és que això és una de les coses que més mal li fan. Perquè, no, bueno, no sé si l'heu vist, a Netflix hi ha el sí, documental de Halftime sobre l'actuació que va fer a la Super Bowl, i és un tema que surt recurrentment, i a més en aquell documental és quan ella va saber que no la nominaven a l'Oscar per Hustlers, que l'havien nominat als Globus d'Or, i hi havia molts rumors de que potser la nominaven als Oscars, no la nominen, i el daltabaix que té allà, o sigui, bueno, també és refrescant que algú et digui, doncs mira, sí que volia la nominació, saps? Sí que la volia, que estic farta de trencar-me les banyes, a fer coses i que ningú em reconegui res. Sí, però és veritat que també viuen una mica potser de... Bueno, jo totes les declaracions de dir, bueno, no passa res. Ja està, Jennifer. Podem veure una miqueta, crec, d'aquesta cosa que us ha costat de dir, no la sabem definir. No, però jo la penso veure amb crispetes a casa i amb amigues, ja t'ho dic ara. I know what they say about me. About hopeless romantics, that we're weak, and I'm not weak. But I learned the hard way. Not all love stories have a happy ending. Encara hi ha unes dones de la boda de veritat, no? No. Allò no és la boda? Reprodueix la... Val. Sí. What are you guys doing here? We think you might be a sex addict. I ara un moment que es reuneix amb els amics i una amiga li diu, crec que potser ets addicte al sexe. Bueno, però... Ah, mira, Navi, quan canta? A mi qui canta? Sí. Aquesta és la cançó que li va cantar Ben Affleck als seus amics. This is me. Haven't been sleeping well lately. I guess I never have. This is me. When I was little, I used to share a room with my sister.
She used to sleep so peacefully. Val, una cosa, jo realment és una barreja, són tots els gèneres junts. O sigui, és ella explicant la seva vida. Sí, clar, que jo també barreja i canta, també canta. És com estan lligats els uns amb els altres. És que és molt difícil que això... Bueno, això pot ser un gran èxit o... No, això serà... Això serà una fita de la cultura pop. Bueno, escolta una cosa, qui surt aquí en el... Sí, doncs... Perquè surten com grans noms, no? Grans noms, sí. Per exemple, surt Jane Fonda. Déu-n'hi-do, sí, sí, la rescata. I després també, per exemple, surt Sofia Vergara, no? Que últimament també té aquest paper de dona confrontativa, empoderada. Vull dir que sí, hi ha diferents noms que han acceptat participar a la pel·lícula. La Kardashian, no? La Kardashian m'ho estic inventant? Sí, la Kardashian vas ben encaminada, però el que passa és que justament el que ha fet és denegar. Ah, no ha volgut? Exacte, no ha volgut. No hi ha anat. Jo pensava que hi havia anat. Sí, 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 se li va proposar diferents vegades, consta, i justament el que va al·legar dient que no volia actuar, que era una mica posar-se davant de càmera, doncs que ja això ho havia deixat enrere, però home, sobta bastant, perquè la seva família és de les famílies més sobreexposades que hi ha. I si alguna cosa li agrada a la Kardashian és una càmera enfocant-la i ella allà davant, no? I Ben Affleck també surt, no? Exacte, també surt, i de fet és coautor de la peça. Coautor. Sí, perdona, sí. He de dir que Ben Affleck, les coses que fa com a director a mi, o sigui, encara recordo, no?, Good Will Hunting, l'indomable Will Hunting, sí. I, bueno, i després moltes altres pel·lis que ha fet, que amb una estadat com a actor no m'entusiasma, però com a director és una persona que m'agrada bastant. Sí. Per cert, només un apunt, que ja sé que estem com allargant-nos, però un altre detall que em va encantar és que es va presentant a la seva premiere amb un vestit, la Jennifer López, sí, és que tot era de símbols. De signes del zodíac. És que clar, tot això té un simbolisme, és que tot és un, sí, és un món molt complex. Doncs mira, és que resulta que, ja ho veurem avui quan s'estreni, totes aquestes persones cares conegudes formen part d'un consell assessor del zodíac de la mort, no? Que l'assessoren, que la guien en aquest camí dels errors romàntics. Serà fantàstic. Hi ha un consell assessor? Hi ha un consell assessor, sí, sí. Deuen ser com personatges. Sí, clar, en el tràiler també hem vist que hi ha un moment que va com a teràpia. Sí, en aquell moment que estava ella parlant, dient que jo dormia amb la meva germana, compartíem habitació, parlant de la seva infància, no? I també en altres trossos surt ella com amb algú que representa la seva parella i com que la parella es queixa de que només pensa en la feina, no sé què, tal. Dic, mare meva, o sigui, estem fent aquí una teràpia super... M'encanta, sí, vale. Sí, sí. Jennifer López en el metavers, barrejant tots els gèneres, sacsejant-los fort i cantant, interpretant, fent cinema documental durant una hora, tot en un... Pot ser tremendo, veurem. Pot ser tremendo. Alejandra Forés, Alejandra Palés, moltes gràcies per aquest resum de sèries i gossips i la setmana vinent més. Gràcies. El Gerard Esbrí ha estat a la tècnica, la Marta Masdeu també ajudant, i nosaltres ja sabeu que som avui a l'Ara, que hi tornem cada dia, que gràcies per ser a l'altra banda.